Divendres, dia 5, al matí, les diferents escoles del poble van desfilar pel poble en la tradicional rua de Carnestoltes. 2 dies després, el diumenge, es va celebrar la rua de carnaval infantil que organitza l'Ajuntament d'Arenys de Munt. Enguany, la pluja va fer perillar la rua. Finalment, el temps va permetre que es portés a terme, però va ser més curta del que és habitual. Va sortir de la plaça de l'Església i va enfilar per la riera per acabar a la sala municipal. Un cop allà, la companyia 15:15 va engrescar els més menuts amb cançons infantils que els van fer ballar i passar una bona estona. Acabat el ball, petits i grans van poder gaudir d'una xocolatada amb melindros.